Hola, bona tarda a tothom. Bona tarda a tots. Aquesta tarda us presentarem un cas clínic sobre diagnòstic diferencial en electros a través de tres casos clínics. Primer tot ens presentarem. Som la doctora Sant Salvador, l'Anna, la doctora Rojas, la Sharon, la doctora Ventoldrà, que és la Irene, i en el meu cas jo soc la doctora Folguera, que soc la Mercè. Les quatre som MIRs de Valldoreix. I el nostre propòsit avui amb aquesta sessió és intentar fer una mica de comparativa d'electros amb uns casos clínics, que són a vegades errors freqüents que podem veure en la pràctica clínica, per intentar fer un petit repasset. ¿Vale? El primer cas clínic és un home de 74 anys, ¿vale? Que així d'antecedents rellevants és... té un trastorn de lípids, una hipertensió i una hiperplàsia benigna de pròstata, que ell va al CAP per fer-se una revisió d'aquestes habituals que es fan anuals, i en el context d'aquesta revisió es fa un electro. És un pacient que està completament asimptomàtic, no presenta cap clínica de res, i a nivell d'exploració física les constants estan totes correctes, i l'únic que trobem en l'exploració física és que té uns tons cardíacs que estan arrítmics. Aquest és l'electro que li fem, no? Aviam, com podem veure, és un electro que sembla que és un electro que està arrítmic, però que tots els QRS al davant tenen ones P. Vale? Els QRS són estrets i que no té cap trastorn de la repolarització. En aquest cas, el que veiem és un electro amb una base de ritme sinusal que té algunes extrasístoles auriculars. Aleshores, amb què podríem confondre un electro com aquest d'extrasístoles auriculars? Podríem confondre amb una fibració auricular. En el cas de les extrasístoles auriculars, el que trobarem serà que tots els QRS sempre al davant tenen ones P. ¿Vale? I, per tant, és un electro rítmic que té uns batecs extres amb la seva pausa compensatòria al darrere. D'acord? En el cas de la fibrilació auricular, és un electro on no veurem ones P, d'acord? Perquè aquest batec no té origen en el node sinusal i és un ritme que no és el normal, que és un electro arrítmic, d'acord? El que podem veure també a vegades és que sigui una fibrilació auricular que sigui paroxística i veurem trams de l'electro que estan en ritme sinusal, que no seria aquest cas, i veurem altres trams, que és el del paroxisme, que són els de fibrilació auricular. Per diferenciar-los i no liar-nos, sempre hem d'anar al mateix, no? Hi ha una P o no hi ha una P? Aleshores, què hem de fer com a maneig clínic? No? En el cas de les extrasístoles auriculars, si és un pacient que està asimptomàtic, no cal fer cap tractament perquè és una patologia benigna. No? I si està asimptomàtic, hem d'intentar anar del més bàsic de tractament al que seria més complicat o que precisaria farmacologia. No? Primer de tot, doncs, suprimir qualsevol tipus de substància estimulant, si persones que beguin molt cafè o que prenguin molt de te o que s'atiborrin a Monsters o a qualsevol substància d'aquestes estimulant, tractar malalties de base que puguin tenir, que tinguin una alteració del perfil tiroidal i que estigui descompensat de la tiroides o qualsevol altra cosa d'aquesta índole. I si no trobem res de tot això i està realment simptomàtic i li molesta molt, es pot tractar de dues maneres, no? Posar un beta-blocker o bé posar benzodiazepines. Vale? En aquest cas, en les extrasístoles auriculars no cal que ho derivem a cap centre hospitalari i es pot fer un control i, si requerís, un estudi ambulatori, però només si fos necessari. D'acord? Zipi, no caldrà fer res més. Pel que fa a la fibrilació auricular, hem de diferenciar sempre entre una fibrilació auricular que és coneguda i una fibrilació que sigui de debut. En el cas que sigui una fibrilació auricular que sigui coneguda, el que hem de fer és un control de la freqüència cardíaca adequat, comptant que és un pacient que ja estigui descoagulat. Pel que fa a la freqüència ventricular mitja, hem d'intentar que sempre estigui per sota de 120. ¿Vale? I el fàrmac d'elecció seria el bisoprolol, sempre i quan no sigui un pacient amb una insuficiència cardíaca que està en una fase descompensada o que tingui alguna altra patologia que contraindiqui un beta-blocker, com podria ser asma, per exemple. Si té una freqüència de més de 120, el que hem de valorar és derivar-lo a urgències hospitalàries.
sempre quan sigui un pacient que estigui simptomàtic. Si és una freqüència de 120, 130 i el pacient està simptomàtic, podem iniciar-li el bisoprolol des de la consulta i el dia següent tornar-lo a valorar per veure quina freqüència cardíaca té, donant-li sempre signes d'alarma al pacient, no? I no una nostra consulta. Pel que fa al tema de la descoagulació, hem de valorar si té una vàlvula mecànica o tingués una estenosi mitral. Si és que sí, s'ha de descoagular amb dicomarínics, no? Tipus síndrom, i si és que no, el que li hem de calcular és el CHA2DS2. També s'ha de calcular el risc de caigudes, no? El Hasbled. Però en el cas del CHA2DS2 seria, si està entre 0 i 1 punts, sempre i quan aquest punt positiu sigui per ser dona, no es descoagula. Si surt un punt, sempre i quan no sigui el de ser dona, s'ha de valorar, s'ha de decidir què es fa. I si li surten dos punts o més, s'han de començar anticoagulants orals. Aleshores, si nosaltres comencem el tractament des de la consulta de primària, fem un control això a les 24-48 hores per veure com va la freqüència cardíaca i després el que hem de fer és valorar si cal fer una derivació per fer una cardioversió elèctrica de forma programada, sempre i quan tenint en compte totes les comorbilitats del pacient. Vale? I si és de debut, doncs fer tot l'estudi ambulatori que requeriria. Vale? Vale. Al segon cas tenim una dona de 35 anys, sense antecedents patològics ni familiars d'interès, i és una dona esportista i que està completament asimptomàtica, i que a la revisió rutinària laboral es fa un electrocardiograma. A l'exploració física presenta unes constants dins dels valors de la normalitat i l'auscultació cardíaca és normal, amb uns tons cardíacs rítmics, sense bufs ni frecs, i l'auscultació respiratòria també és normal, sense soroll sobreafegit. Aleshores, aquest és l'electro que li fan a la revisió laboral. Veieu alguna alteració? Sabeu a què correspon? Bueno, veiem que és, o sigui, és un ritme sinusal que va a uns 60 batecs per minut i que, bueno, té un PR normal, un QRS estret, però en canvi sí que veiem que sembla que hi ha com una elevació de l'ST, sobretot a nivell de les precordials. Val. Doncs es tracta d'un patró de repolarització precoç. Val? En aquest cas és fàcil arribar al diagnòstic perquè la pacient està asimptomàtica, però és important saber reconèixer aquesta entitat, ja que és una variant de la normalitat, però aquests pacients també poden consultar urgències per dolor toràcic de les característiques que sigui. I serà important doncs, saber-lo diferenciar d'altres entitats, com per exemple un síndrome coronari agut amb elevació de l'ST. Aleshores, de la repolarització precoç, sabem que és una variant de la normalitat, que és freqüent en gent jove, bueno, està present entre un 5 i un 10% de la població menor de 50 anys i és més freqüent en esportistes. I a nivell de l'electrocardiograma es caracteritza sobretot per l'elevació del punt J, que és, és el punt que uneix el final del complex QRS amb l'inici del segment ST. I crea aquesta petita deflexió positiva aquí, que fa aquesta ona J que és característica de la repolarització precoç. Tot i així, moltes vegades no veurem aquesta ona J característica i el que veurem serà doncs un retard en la conducció final del QRS cap a l'ST, que és el que veiem aquí que posa slide. I això el que farà és que veiem una elevació de l'ST de forma còncava. I aquesta elevació sol ser inferior a 2 mil·límetres, però pot arribar a ser a vegades fins a 4 o 5 mil·límetres. I predominantment aquesta elevació la veurem a nivell de les precordials entre B2 i B5, com veiem aquí també a l'electro de la pacient. I també destacaran doncs, unes zones T positives de gran amplitud. I, evidentment, com que és una variant de la normalitat, no tindrà present característiques de cardiopatia isquèmica com són les zones Q, tampoc veurem una depressió especular de l'ST en derivacions oposades i tampoc veurem variació en electrocardiogrames seriats. Llavors, aquí veiem les principals diferències a nivell de l'electrocardiograma entre l'escacest i la repolarització precoç. En quant a l'escacés, doncs, majoritàriament tindrem pacients simptomàtics amb dolor toràcic de característiques isquèmiques i a nivell de l'electro doncs, veurem una elevació rectilínia de l'ST en derivacions contigües i que faran doncs, aquesta forma convexa de l'elevació de l'ST, a diferència, com hem vist, de la repolarització precoç que té una forma còncava. I en aquest al nivell de l'escacés també doncs, veurem que alteracions característiques de la cardiopatia isquèmica com són la depressió especular en derivacions oposades i on es cu. Vale? I també, com veiem a la imatge, veurem doncs, sí que veurem canvis en l'evolució de l'escacés a nivell de l'electrocardiograma. Veiem que
primer doncs, veiem aquesta elevació de l'ST de morfologia convexa, després doncs, comencen a aparèixer les zones Q, que es van fent cada cop més profundes, i després també apareixen T's negatives, que finalment doncs, van normalitzant l'ST i les zones T i persisteixen les zones Q. I en quant al maneig, doncs, la repolarització precoç hem vist que és una variant de la normalitat, per tant, no caldrà fer tractament mèdic. I en canvi, l'escacés, doncs, es tracta d'una emergència mèdica per la qual haurem d'activar codi IAM i avisar el SEM. Vale. Molt bé. Doncs, tercer i últim cas. Vale? En aquest cas, ens arriba una dona de 42 anys que ve perquè té un dolor toràcic de 24 hores d'evolució. Tampoc ens explica cap altra clínica, no té febre, no ens explica res que ens faci pensar en clínica infecciosa, però sí que és veritat que la dona està molt atabalada, està molt nerviosa perquè està preocupada, no? Pensa que pot tenir alguna cosa important i, bueno, què és el primer que fem? Pues fem una presa de constants, que la veritat és que no hi ha res que ens cridi l'atenció, està molt dinàmicament estable, i de l'auscultació cardiorrespiratòria pues, tampoc hi ha res que ens cridi l'atenció. Doncs fins aquí, el bàsic no que seria pues, ampliar interrogatori, no? Hauríem de veure més característiques del dolor, si hi ha hagut alguna patologia en dies previs, antecedents patològics, antecedents familiars, també preguntar sobre consum de tòxics, no? Per exemple, i ja seguidament, immediatament, què faria? Pues, un electro, no? Aquest és un electro que podria ser compatible amb el cas d'aquesta senyora, i en aquest cas, què és el que estem veient? Doncs, pues, bueno, veiem un electro amb una freqüència cardíaca amb més o menys d'uns 70-80 batecs per minut. Veiem que té ones P a totes les derivacions, per tant, és un ritme sinusal. Veiem un QRS estret. I què més? No? L'ST, què destaca? Doncs pues que té una elevació difusa pràcticament a totes les derivacions còncava. I, d'altra banda, un descens del segment PR. I amb això, bueno, pues, què és el que pensaríem? Pues una pericarditis, no? D'altra banda, aquest també podria ser un altre electro compatible amb la clínica del nostre pacient, però en aquest cas ja no veiem una elevació difusa, no? De l'ST, sinó que què és el que veuríem? Bueno, pues comencem. Té pes a totes les derivacions, per tant és un ritme sinusal, sembla que la freqüència cardíaca és sobre els 50 batecs per minut, un QRS estret, i el que deia, té una elevació de l'ST, però que no és difusa, sinó que correspon més aviat a una cara, no? Que serien les derivacions 2, 3 i AVF, i a més aquesta elevació és rectilínia, no és còncava. D'altra banda, si us fixeu, a V1, V2, V3 també té un descens especular, i per últim, a D1 i a VL també té un descens, no? Per tant, aquest electro amb què seria compatible? Pues amb un escacest inferior posterior. Vale, molt bé, aquí què veiem? Pues parlant de la pericarditis, no? El que sabem és que a nivell electrocardiogràfic es diferencien quatre etapes. La primera etapa és aquella que es caracteritza per un descens del PR i una elevació còncava a l'ST. Aquesta elevació, com hem dit abans, no? És més aviat difusa. Coincideix aquesta etapa amb l'inici de la clínica del dolor. La segona etapa es veuria caracteritzada per una normalització del PR i de l'ST i un aplanament de la ona T. A tercera etapa el que veuríem ja és una inversió asimètrica de la ona T, que si us fixeu aquí, no? El que és asimètrica, no? Perquè aquesta part, no? El descens és diferent que aquest ascens de la ona T. Per això diem que és asimètrica, però sense aparició en cap moment d'ona Q. I per últim, hi ha la quarta etapa, que ja apareixeria al cap de les setmanes, ja és la normalització de l'electro. Bé, doncs, seguint amb el cas que explicava la Sharon, en aquesta taula podem observar les principals diferències electrocardiogràfiques entre la pericarditis aguda i l'infaragut de miocardi. Pel que fa al segment ST, en la pericarditis aguda destaca una concavitat que podem veure en totes les derivacions, excepte en V1 i AVR,
i en canvi l'infart agut de miocardi el que veiem és una convexitat. I aquesta destaca doncs, en totes les derivacions de la zona infartada. A més, és característica la imatge de descens de l'ST en les derivacions oposades. Pel que fa a l'evolució dels canvis en l'electro, la pericarditis té una evolució més ràpida. El segment ST es fa isoelèctric i és després que s'inverteix la ona T i, en canvi, l'infart doncs, té una evolució més lenta, s'inverteix la ona T persistint l'elevació del segment ST. A més, com ha dit la Sharon, en la pericarditis aguda és característica aquesta depressió del segment PR i en l'infart agut de miocardi podem veure la ona Q quan ja hi ha necrosi del miocardi. Aleshores, pel que fa al mareig del nostre cas, si es tractés d'una pericarditis aguda, el primer que hauríem de fer seguidament seria una radiografia de tòrax. Normalment, a no ser que hi hagi un gran vessament pericàrdic, doncs la radiografia de tòrax serà normal. En el cas de la radiografia de la diapositiva, sí que hi ha una cardiomegàlia per un vessament pericàrdic i també un petit vessament pleural esquerre. A més, demanaríem una analítica de sang amb un hemograma, amb un recompte leucocitari, on podria destacar ja sigui una leucocitosi o una leucocitopènia. I de paràmetres de bioquímica demanaríem també urea, creatinina, troponines i PCR. I en el cas de que el centre en el que ens trobéssim no disposés de troponines, demanaríem també unes TCAS. L'ecocardiograma només el faríem urgent en cas de que tinguéssim dubte diagnòstic, una cardiomegàlia important o que el pacient estigués inestable hemodinàmicament. Ai, què he fet? On vaig? Vale. Perdó. Vale, aleshores, pel que fa al tractament, en cas de la pericarditis aguda, consisteix en repòs al llit mentre duri la sintomatologia de dolor toràcic o febre. Es tracta amb AINES, amb àcid acetilsalicílic, ibuprofè o indometacina, amb aquestes dosis de la diapositiva, durant 15 dies. Seguidament es disminueixen les dosis a la meitat abans de la suspensió del tractament per tal d'evitar recidives. Mentre duri el tractament amb AINES, també està indicat posar un omeprazol de 20 mg cada 24 hores i en cas de que el pacient prengui anticoagulants orals de base, doncs estaria indicat retirar-los i substituir-ho per heparina de baix pes molecular amb les dosis que indiqués el servei d'hematologia. Ja passat l'episodi, si el pacient ho precisa, es tornaran a introduir els anticoagulants. Els corticoides inicialment no estan indicats perquè sí que disminueixen la sintomatologia, però els símptomes recidiven quan es para la seva administració. Aleshores, els corticoides s'indiquen en casos de pericarditis que no responguin a AINES o en casos de pericarditis cròniques no infeccioses o pericarditis recidivants. S'inicia amb prednisona de 60 mg i es va baixant la dosi en pauta descendent. Aleshores, també en cas de pericarditis recidivant, es pot valorar la indicació de colchicina d'un mil·ligram cada 24 hores. I de forma ambulatòria, per estudiar doncs, les causes, podem demanar també una analítica amb perfil tiroidal, amb ANAS, BCG i serologies de diversos virus, com poden ser el parvovirus, el Coxsackie o el Covid-19. I també, en cas de que no haguem fet l'ecocardiograma de forma urgent, doncs un ecocardiograma transtoràcic ambulatori. I això és tot. Gràcies a tots per la vostra atenció.